Podries preguntar-me com va el dia, no? Què? Què tal el dia? Molt malament, ha sigut un dia molt dur avui. Passa, que tinc el sopar al foc. Crits, que pots parar a la taula? Estic cansada, volia fer-me un bany. Sempre fas el que vols. Au, va, relaxa't. Què passa? No puc fer-me un bany després d'un dia dur? Però bé, ja paro taula. Arribo tard de la feina i no puc prendre ni un bany. Arriba sempre tard. Per tu, l'empresa sempre és el primer. Crec que podries ser menys egoista i pensar una mica més en nosaltres. No és tan fàcil. Tu veus tot molt fàcil, Rita, però el món dels negocis és molt competitiu i molt complicat. Sí, ja comencem amb la teva retòrica. Però són 9:15 de la nit i crec que tinc dret a que tu arribis amb més aviat a casa. Per això estem juntes, no? En aquesta casa no hi ha nous per fer una truita. Sí que hi ha ous. Hi ha més de mitja dotzena a la nevera. Molt graciosa. No hi ha nous per fer una truita. Aquesta paella, com ho veus, és vella i es queda tot enganxat. Ja et vaig dir que havies de canviar-ne i comprar-ne una, però clar, aquí, si les coses no les fan jo, no es fan. N'he de posar jo un parell d'ous. Si no hi ha ous per fer una bona truita, passa-li un parell de collons. A la feina ho fem així, funciona. Segur que la paella et respon. Perdona, Cris, però aquí no han hagut mai un parell de collons. I jo no els trobo a faltar. I tu? Els trobes a faltar? En el sentit físic no ho trobo a faltar. En el metafòric sí. Ens fan falta un parell d'ous per ser una bona parella de tortilleres, no? Que això és el que tu vols. Bé, que volem. Com es deu dir tortilleres en un català correcte? Truitaderes? Truitideres? Doncs sí, som una parella de truitideres incapaces de fer una truita. I per què? Perquè ens fa falta un parell d'ous. És que té pebrots la cosa. La nostra relació depèn d'un parell d'ous per fer una bona truita i no podem, doncs fem un parell d'ous ferrats i suquem-li pa. Molt bé, Cris. Avui has arribat al fons del nostre problema. Hem de posar un parell d'ous a la nostra relació. Si vols, podem fer 2 ous ferrats, o 2 ous remenats, o si ens posem calentes, doncs 2 ous escaldats. Ara, amor, ja no pots dir que no tenim un par d'ous, eh? Vigila, que l'oli està calent. Hi ha alguna cosa més també. Vigila. Ho passarem bé, eh?
brindis per aquest sopar tan esplèndid, no? D'acord, per què brindem? Per un parell d'ous. Per un parell d'ous Per un i parell d'ous. per tu per mi. Per tu i per mi, carinyo. T'estimo. Jo també. Això es mereix un petó, eh? Un.